Si puges a dalt del toro, veuràs que hi ha un mirador, des d'on solia el rei moro ataleiar l'horitzó. Si mires a tramuntana, veuràs una ampla badia en gran mola a la bocana i un poble clar com el dia. Veuràs arran de muntanya pinars d'intensa verdor, guardant en la seva entranya silenciosa serenor. Més enllà, quadrades tanques on pasturen els ramats, abatzers de verdes branques i també formosos prats. Just a baix hi ha un poble blanc, cap a mitjorn més muntanyes, penyal calcari al barranc en torrentells plens de canyes. Quan el rei moro guaitava cap a terres de ponent, allà en fora albirava el castell, ferm i valent. I enamorat sospirava, territori enartador, i sol allà dalt cantava, el paratge encisador. Bella roca, illa aimada, sol, natura, aigua neta, ets salvatge i desitjada, musa del cant de poeta. Angoixada poesia la terra que estimà, quan per Menorca aquell dia el rei moro va plorar.